l'Aldea, l'Ampolla, Amposta, Camarles, Deltebre, la Ràpita i Sant Jaume d'Enveja. Estos són els municipis del Delta de l'Ebre i els seus candidats a l'alcaldia per part d'Esquerra Republicana han signat un manifest sota el nom de Per un Delta Republicà. Que aquesta Junta de Consens pel nostre Delta, encapçalat per tots els alcaldables d'Esquerra Republicana a les pròximes eleccions del 26 de maig, només sigui un punt d'inici per al que poguéssim anar fent durant aquests 4 anys de legislatura en aquestes alcaldies d'Esquerra Republicana i conformant este Delta Republicà que serà una realitat a partir del 26 de maig. Al manifest hi consta un decàleg en què els alcaldables es comprometen, si arriben a governar, a fer valdre l'Ebre i el Delta, amb tot el que el pugui potenciar, ja sigui en l'àmbit d'infraestructures, sector primari, turístic o cultural. Demanem el vot, evidentment, per Esquerra Republicana a tots aquests municipis del Delta, perquè el que volem és defensar-lo, cuidar-lo, mantenir en el màxim possible la seva morfologia i, sobretot, garantir el futur de les persones que volen vindre a viure i de les persones que viuen aquí al territori sense hipotecar-lo en propostes de creixement que sovint estan vinculades a una hipoteca. Dels 7 signants, actualment 2 ja estan a l'alcaldia del seu municipi i tornen a encapçalar la llista, Adam Tomàs Amposta i Josep Caparrós a la Ràpita, mentre que Simon Falcó agafa el relleu de l'actual alcalde de l'Aldea, Dani Andreu. Tots els candidats es comprometen a fer efectiu el manifest a partir del pròxim 26 de maig.